El rival del Joventut de la jornada 11 és l'UCAM Múrcia. Els murcians estan invictes a casa seva, amb 5 victòries i cap derrota. Actualment tenen la baixa de McFadden, que ha fitxat pel Saragossa. Serà la primera vegada que Virgander jugui contra el Joventut i estan amb bones sensacions, acumulen 3 victòries consecutives. Per part de la penya, les altes de Cook i Tomic haurien de reforçar el joc interior. Per llàstima tenen la baixa de Guillem Vives, amb una lesió a l'abductor. La moral de l'equip és alta després de la victòria espectacular contra el Bilbao i les bones sensacions davant del Hapoel. Els punts forts de l'UCAM és que concedeixen molt poques assistències als rivals, són la tercera millor defensa coral, van molt forts al rebot ofensiu, sobretot Virgander, i físicament tenen jugadors forts i durs, com Sleva i Sant Ros. Per contra, els punts dèbils són el 28,4% en triples, realment dolent el percentatge de 6,75. A més, en general, tenen molt poc encert des dels tirs frontals. Tenen poques alternatives anotadores, acumulant tot en Hackanson, Virgander i Ennis, i Sito Alonso acostuma a tenir rotacions curtes, no hi ha gaire minutatge per la majoria de jugadors. Les claus de la penya haurien de recaure en buscar les penetracions i forçar faltes, jugar molt bé el 2x2 amb Cook i Prey aprofitant la seva velocitat i explosivitat, també aprofitar la segona unitat que surti al Múrcia on te baixen el nivell i la penya hauria d'intentar remuntar o eixamplar l'avantatge si la tingués i moure molt la pilota, buscar l'extrapàs i buscar els espais. El Múrcia és un equip que intenta anar a marcadors baixos i tensa molt la corda. Si la penya troba alguns moments de tirs fàcils i tirs amb espai, traurà avantatge. Evidentment serà complicat perquè el seu joc és dur i són forts i assaltar Múrcia serà molt complicat. Duran haurà de fer servir la inspiració de Feliz, l'encert d'Andrews, si juga o de Thomas i sobretot aprofitar la potència Cook. Esperem que el debut del nord-americà es selli en victòria.